i de tu. Manel, de debò és tan important tot això? Manel, com va ser la teva primera vegada? Primera vegada que què? Sí, nois, això! Treballa! Saps per què el mer m'empaita la canalla amb una xurriaca? Saps per què? Perquè els enveja que siguin canalla. Continues enfadat amb ell? T'ensenyaré un secret. Mira. Manel! Deixa'l de l'agafar amb l'orella. Què? Està.